doncs, què em penso del Congrés? El primer de tot és felicitar la gent que ho ha pensat fer-lo, perquè no s'havia fet mai, és la primera vegada que es fa, i jo crec que és molt important pel món local i per l'esport d'aquest país que ens puguem trobar un dia o dos, com fem aquí, per poder-nos repensar i mirar enrere i endavant, que són les dues coses que hem de fer, no? En un moment determinat, per veure què és el que fem bé i què és el que no ho fem tan bé i què és el que podem millorar en la pràctica esportiva en aquest país. Per tant, jo crec que aquesta és una bona oportunitat, no? Per tothom, en aquest cas per entitats locals i per gestors esportius i per tothom qui té quelcom que veure amb l'esport. Des de la Secretaria General de l'Esport, doncs és un goig poder participar en aquest Congrés de l'Esport Local impulsat per la Diputació de Barcelona. Una molt bona iniciativa en el moment en què, diguem, el país està doncs redefinint quin ha de ser doncs el seu futur i per tant doncs que des del món municipal, que és un dels principals actors responsables de l'esport al nostre país, doncs que tinguin l'oportunitat doncs de poder debatre com ens agradaria que fossin els municipis i les ciutats del futur des d'un punt de vista esportiu. Col·laboració plena entre els municipis, la Diputació i la Generalitat i també des del món institucional, en aquest cas doncs, amb els clubs i les entitats esportives per construir entre tots una societat més saludable i més esportiva. Bé, des de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, una entitat que agrupa 69 federacions, més de 12.000 clubs i més de 700.000 persones, volem felicitar a la Diputació de Barcelona per l'organització d'aquest Congrés de l'Esport Local, entre altres coses perquè qualsevol reflexió, qualsevol punt de reflexió, qualsevol punt que porti idees i noves, diguem-ne, mesures per desenvolupar l'esport, tant en l'àmbit local com en l'àmbit esportiu i associatiu, doncs són benvingudes i són imprescindibles. I per tant, felicitar els responsables d'aquesta institució, d'aquest Congrés, i espero que sigui molt productiu per tots aquells regidors que després hauran d'aplicar aquestes polítiques esportives. Doncs bon dia, em sembla una magnífica iniciativa. Crec que els ajuntaments com a principals agents de la promoció esportiva a casa nostra està molt bé poder compartir les experiències i els treballs per entre tots fer el que volem i el que treballem, que és créixer quan, per la base de l'esport, que és el nostre interès legítim i últim. Em sembla una iniciativa estupenda, tinguem en compte que es tracta del Congrés de l'Esport Local, del que no ens hem d'enredar els ajuntaments, és un dels pilars bases de tot el que és el món esportiu, la xarxa esportiva nostra. Òbviament, en un congrés, i és la primera vegada que es celebra, un dels motius del que es fa i que segur que donarà fruits és el resultat de pluja d'idees que normalment individualment tampoc les posem en pràctica. En canvi, doncs, bueno, estem federacions, està l'Ajuntament, està la Diputació, que és la que té l'empenta per organitzar-lo, i crec que serà molt positiu i que a partir d'ara haurem de, o anual o bianualment, fer congressos d'aquesta mena. Bé, en primer lloc voldria felicitar la Diputació de Barcelona per aquesta excel·lent iniciativa de poder-nos trobar tots durant dos dies i poder fer una reflexió serena, però a la vegada profunda, de quin és l'esport que volem per les nostres ciutats, pobles i viles arreu de la província, però en definitiva arreu de Catalunya. I per tant, des de la Unió de Consells i també com a alcalde de la meva ciutat, Mollet del Vallès, felicito per aquesta iniciativa i esperem que entre tots posar un petit granet de sorra més per aquest projecte que tenim a les nostres ciutats, que en definitiva enforteix el benestar, la relació social i moltes altres coses de valors que tenim en els ciutadans i ciutadanes que viuen als nostres pobles. Per tant, esperem veure les conclusions, intentem contribuir des de la millor manera possible des de la Unió de Consells Esportius de Catalunya, que ens dediquem bàsicament a l'esport de base i a l'esport escolar, i en definitiva continuem construint un país i continuem construint una província molt esportiva. Hola, sóc Albert Bosch i estic supercontent d'haver participat al primer congrés de l'esport local perquè a mi em sembla una iniciativa, a part d'una organització molt ben feta, una iniciativa fonamental perquè al final sempre parlem de l'esport espectacle, l'esport d'èlit, l'esport d'alt nivell, però tot comença a l'esport de base. I molta gent no arribarà potser a l'esport d'èlit, però no és necessari. Lo important és fomentar l'esport de base amateur com a factor de creixement personal, de salut, de cohesió social, de fomentar l'activitat cívica als nostres pobles i, per tant, aglutinar aquí tota aquesta informació, aquest talent i aquests
ponents o participants en tots els àmbits, crec que és una cosa que porta molt valor en tots els sentits. La meva presentació s'ha fonamentat en garantir la continuïtat de pràctica de les persones grans durant tot el seu cicle vital. Aquest podria ser un dels primers missatges que donem. És important que l'esport sigui una companyia amb tot el procés de socialització de les persones des de que neixen fins pràcticament doncs, a les últimes fases de la seva vida. Aquest és un dels missatges principals. L'altre és que si hem de garantir que la continuïtat de pràctica sigui possible, cal organitzar el sistema de manera que per una banda en un principi sigui l'usuari el que s'apropa a l'activitat, però a partir de que l'usuari comença a tenir les primeres mancances des d'un punt de vista físic, cognitiu i social, sigui el sistema i sigui l'activitat la que s'apropa, s'adapti a la pràctica esportiva concreta d'aquells usuaris. Bàsicament que la salut ens pertany a nosaltres i ens hem de cuidar i assumir els riscos que nosaltres volem. Hem de saber quins límits tenim, sobretot en funció dels nostres reptes. El nostre cos és un, l'hem de cuidar i en funció del que fem sabrem on podrem arribar. Home, el missatge principal és que el ser humà està dissenyat per moure'ns i el que tenim que fer realment és moure'ns. El que passa que de quan comencem a moure'ns fins a on ens aturem és aquí en aquest moment on hem de fer servir el seny, per no arribar a uns límits que evidentment comencem a perdre salut, per dir que la salut és l'única cosa que realment ens pertany. Destaco la complicitat que ha tingut amb els assistents, els participants. El missatge principal justament és perquè hi ha hagut tanta complicitat. Si tu dones a les persones allò que les persones necessiten, elles et donen a tu el que tu necessites. Aquesta és la millor manera de motivar les persones i això és el que ha possibilitat que hi hagi tanta complicitat. El missatge principal d'en Pep Marí ha estat de com conèixer a la persona que volem motivar perquè torni a reprendre activitat física o esport, i això ens ha donat a partir de la piràmide de Maslow, que era a partir de la seguretat, el sentit i l'acceptació, veure com podem entendre aquesta persona, equip o societat o col·lectiu, perquè torni, quins motius necessita perquè li torni a motivar a fer esport. El qüestionament sobretot del model, en aquest sentit que diuen doncs, que s'ha quedat endarrere, que realment estem vivint en una societat diferent a nivell de generacions, generacional, per tant que creuen que realment s'ha d'innovar amb un nou model i ha de ser molt més òptim, no? I sobretot anar a buscar resultats. Realment aquest model quin impacte té i com el podem millorar perquè realment aportem un millor benestar a la nostra societat. Yo lo que hemos querido aportar desde un club de San Sebastián en este caso es dar el punto de vista de un club que tiene una parte que es social, que es todas las secciones deportivas, todas las actividades sociales que realiza, desde una gestión profesional, porque en su día ya conseguimos que manejamos hoy en día unos 60 contratos laborales y que además prestamos por concesión administrativa servicios para la administración local y explicar un poco pues, cómo funcionamos, ¿no? Eso es un poco lo que he querido destacar. Pues bueno, destacaría fundamentalmente lo enriquecedora que ha sido pues analizar lo que es el deporte local desde perspectivas públicas y desde perspectivas privadas, ¿no? Perspectivas que por otro lado hoy día están obligadas a entenderse. Bé, sobretot un punt de vista diferent respecte a potser el model, no? Cap a on anem, cap a on van els clubs, les entitats esportives, jo crec que haurien de primar un model d'entitat diferent que s'apropi més als orígens, no? Aquest amateurisme que molts hem ja oblidat, no? I que crec que hauria de primar davant de la professionalització i el negoci que últimament està intentant incorporar-se a les entitats esportives. El que jo he pogut comprovar avui a la presentació és que ens han portat quatre experiències que ens demostraven que dissenyant, administrant i implementant bé el terreny de joc a l'esport s'aconsegueixen beneficis molt importants, com pot ser educar en valors, la cohesió social o l'enfortiment de les societats empoderant els joves i creant ells uns hàbits saludables. El missatge principal és que el concepte d'estalvi i de salut que genera l'activitat física esportiva en la població ha d'anar sent assumit i adherit pels diferents municipis d'arreu de Catalunya i de la província de Barcelona en aquest cas. És un concepte de futur i sostenible
i cada cop veiem que hi ha més recursos per part de les administracions públiques i més eines per part del sector privat que les recerca, les investiga, les fa evolucionar, que posen a l'abast dels municipis per poder disposar d'indicadors i de mesures i d'informació per prendre millor les decisions polítiques de futur en els plantejaments, futurs planejaments urbanístics de les nostres ciutats i viles, en els futurs plans de mobilitat sostenible, que tenen un impacte directe en tot allò relacionat amb la salut i amb l'estalvi econòmic futur dels nostres municipis. El mensaje es que el deporte y la salud están muy relacionados y que las grandes posibilidades de deporte y salud tal vez están en las calles, en el espacio público, y hay mucho que podemos ganar en términos de salud pública estimulando la actividad física en las calles. Doncs per mi el missatge principal és que en els temes de planificació urbana hem d'entendre que tots els agents hi han de col·laborar i tots són necessaris. En el camp, per exemple, de l'esport, tots els tècnics que treballen en el tema de l'esport han d'incidir en la planificació urbana i han de fer les seves demandes. Si un no fa una demanda, després això no quedarà reflexat en aquest tema. Com a segon punt, també incidiria en que moltes vegades pensem, per exemple, en el cas de l'esport, només amb els equipaments esportius específics per fer-hi un esport. I oblidem que tenim un espai públic i un entorn urbà que poden ser el magnífic camp o el magnífic poliesportiu que tenim més a l'abast per poder practicar aquest esport. Pues bueno, me gustaría destacar que al final en el deporte local a veces tendemos a cerrarnos mucho a lo que estamos, los clubes, los técnicos, y que lo importante es precisamente sumar, sentarnos en otros foros, juntarnos con diferentes empresas, entidades, y que esa es la forma de crecer y de mejorar y de hacer eventos o que la práctica deportiva sea mejor y que crezca. Bueno, pues nosotros de alguna manera hemos hecho bandera de conseguir hacer del deporte un enganche turístico, ¿no? O sea, hablamos siempre del deporte o del turismo deportivo y por lo tanto lo que hemos procurado es que el deporte sirva como revitalizador de unas zonas rurales que seguramente necesitan o que en su día se dedicaron a otros recursos más naturales, más de la ganadería, y que ahora mismo encuentran en el deporte una manera de asentar población y por lo tanto de conseguir revitalizar esos territorios. Des del punt de vista del circuit, jo crec que el missatge que m'agradaria destacar és la creació de diferents oportunitats de generació d'economia en tant en quant al que és la pròpia indústria de l'esport, la indústria del turisme o la indústria del que és l'entreteniment, però per altra part també des del punt de vista del món local el voler seduir o consolidar doncs, tota la gent que organitza aquest tipus de proves o d'activitats en el món local i que perdurin en aquesta organització, i una manera de poder-ho fer és doncs, sobretot valorant molt el sentiment de pertinença, que sentin que aquestes curses o que aquests esdeveniments són fets per ells i cap a ells. Hemos tenido la oportunidad de cerrar el congreso con una mesa redonda en la que había un reto, en la pregunta misma había un reto, ¿no? El tendencias, hacia dónde vamos. La idea es, bien, ha habido ideas en torno a la educación en valores que se le supone a la administración y al deporte. Por otra parte, ha habido pues, el ver que la problemática del municipio pequeño es una problemática específica, y muy concreta, y que no es extrapolable todo lo que se hace en el municipio grande al municipio pequeño. Y por otra parte, finalmente, la colaboración público-privada como una necesidad basada, una realidad que tiene que estar organizada y liderada desde los municipios. No es posible evitarla, ni siquiera es necesario, entiendo yo, pero sí es necesario y posible el que haya un liderazgo que lo organice, que lo reorganice. I pel que fa a la taula rodona, l'última de Cluenda, jo en destacaria la pluralitat d'idees, un punt de vista d'un municipi petit, un punt de vista d'un municipi gran amb un gran gestor, i un punt de vista d'una persona que s'ho mira des de fora i que forma part del sector privat esportiu.
hem pogut respondre una miqueta fent de portaveus de la sala de què ens semblava, quins ens semblava que havia de ser el paper dels ajuntaments, el paper del món local en aquest esport, i en destacaria sobretot la diversitat d'opinions des de la pluralitat d'escenaris de cada un dels tres ponents. Bé, i jo com a esportista barra aventurer, perquè una cosa és l'esport pur i l'altra l'aventura, on l'esport és un mitjà per arribar a l'aventura, no és l'únic factor clau. El que he aportat d'alguna manera amb aquest congrés és una mica la visió de conjunt, la visió de management, de gestió, que a vegades per fer esport, tant com esportistes o com organitzadors o promotors de qualsevol activitat esportiva en l'àmbit local o en l'àmbit que sigui, no ens podem centrar només en l'activitat, sinó que ens hem de centrar en un pla de negoci, digue-li com vulguis, en un pla estratègic que s'ha de desenvolupar en totes les seves vessants. Evidentment amb la part esportiva o d'execució, però per això hi ha d'haver el treball d'equip, hi ha d'haver la capacitat comercial, la capacitat de comunicar, la capacitat de superar els moments difícils, la capacitat d'arriscar, de ser diferents, d'innovar. En definitiva, és un compromís global, que no només ens podem centrar en la part que ens agrada, la part esportista, la part d'esportista o d'organització esportiva, sinó que ens hem d'organitzar, ocupar també de les altres parts que no ens agraden tant o en la qual no som tan bons. I més o menys des d'aquest punt de vista és el que jo he intentat aportar al meu granet de sorra. Jo crec que el concepte de persona gran és un concepte que hem de reivindicar una mica. Parlem molt sempre de lo que és tercera edat, inclús parlem molt ara actualment de lo que és gent gran. El concepte de persona, significant, posant èmfasi amb la visió més de dignitat, de vàlua per si mateixa, és un concepte que és important transmetre a la nostra societat, perquè és una societat que moltes vegades això de ser gran no acaba d'entendre. Les persones grans és aquella edat que tothom hi vol arribar, però ningú s'hi sent identificat una mica, no? Llavors aquest tema de dir, ostres, és important ser gran i practicar com a tal, no? Jo crec que és un concepte a tenir en compte interessant. Jo crec que molta informació que potser teníem retinguda i que ens fa veure la situació de diferent manera, també ens fa reflexionar, ens crea inquietuds i sobretot també posa sobre la taula temes que són calents, com pot ser el fet dels certificats, que tots sabem que són necessaris però que no s'estan posant a la pràctica. Bueno, la meva visió realment és minsa, sinó que el que crec que m'ha agradat molt més és tindre aquesta interlocutòria, que hi ha gent de diferents sectors, que és molt transversal, que és multidisciplinar i que experiències peculiars donen peu a canvis, per exemple, d'una normativa o de muntar competicions d'una altra manera. Les piles, la benzina, d'on traiem l'energia per tirar endavant totes aquestes coses que volem fer? La motivació. Sense això no hi ha projecte. Sense rodes el cotxe no va. Home, l'he donat en el sentit estricte del taller, ha sigut super pràctic, super àgil, ens ha fet treballar i pensar a tots i a totes, i crec que li dona una part molt pràctica al congrés i dona eines que podem aplicar en el dia a dia. De fet, quan el Pep explicava com motivar els esportistes, jo pensava en els meus fills. Vull dir, crec que és aplicable al teu dia a dia. Bueno, mi intención era explicar a estas organizaciones deportivas que pueden hacer mucho más con mucho menos, que si piensan no en lo que les falta, sino en lo que les sobra, y son capaces de combinar esto con lo que les sobra a otros o lo que está disponible por ahí, pueden hacer muchísimo más, y este es un poco el mensaje que quería pasar. Bueno, pues la visión práctica, ¿no?, de un club deportivo, las preocupaciones que tenemos de cara a futuro, por supuesto no nos podemos quedar en el día a día, en el trabajo que hacemos, y pues un poco las inquietudes que nos mueven de cara a futuro, los objetivos que nos planteamos, los retos, y bueno, pues he querido explicar eso también, ¿no? Jo crec que una visió diferent, una visió des d'una ment emprenedora o des d'una empresa jove. Realment, la nostra generació, amb què ens basem a nivell de valors, a nivell de què és el que estem buscant, a nivell intern d'empresa, però també el que portem a nivell extern, i sobretot, doncs, veure que es poden fer noves iniciatives a molt poc cost econòmic i de forma simple. Bueno, yo he querido poner de manifiesto la inquietud que hay hoy día en buena parte de los gestores de los servicios deportivos municipales
inquietud por conocer exactamente cómo va a evolucionar, cómo hay que posicionarse, qué papel es el que tiene que jugar el sistema deportivo municipal en unos tiempos donde ya hay otros actores que han entrado con fuerza, actores como el sector empresarial y el sector asociativo, que están colaborando con el sistema deportivo a realizar buena parte de los servicios, y por lo tanto es un momento en el que los ayuntamientos tenemos que replantearnos cuál tiene que ser nuestro papel ahí. Bé, d'un cas en concret, que és aquest del barri de Sant Pau, amb un equip de futbol professional que juga a la segona divisió alemanya, però que en contra, tot i estar l'engranatge, podríem dir, institucional o federatiu, aporta una visió absolutament antagònica als clubs més propers, per exemple, no? Respecte a uns valors, a una determinació, a unes reivindicacions, a un empoderament de l'afició, i fins i tot els valors assumits per una directiva que aquí, malauradament, pel meu entendre, no tenim. Jo crec que és molt interessant aquesta òptica d'esport i convivència. Moltes vegades els professionals de l'esport d'aquest país perdem una mica de vista que l'esport no és una finalitat, sinó que l'esport és una eina per aconseguir molts beneficis. A nivell col·lectiu, els seus beneficis són sobradament demostrables, i quan estem parlant d'esport i convivència, iniciatives d'inclusió social, d'empoderament de joves, d'educar en valors, són primordials. Bueno, la meva visió al Congrés de l'Esport Local és una visió... La meva aportació és molt modesta. També hi aporto experiència. Jo també he estat regidor de mobilitat i de transport al municipi d'Esplugues de Llobregat. He liderat un pla de mobilitat. En aquest pla de mobilitat hi ha mesures prioritàries per atendre les necessitats de la mobilitat dels ciutadans vianants a peu, ciutadans que circulen en bicicleta. Això té un impacte directe amb el que és la salut d'aquesta ciutadania i amb l'estalvi futur de la ciutat, i també en fer servir un ús més raonable del vehicle privat per contra d'un increment més important i més notori del transport públic, que també incideix indirectament ara ja amb el tema de la salut i l'economia de la ciutat. En tant en quant, doncs, tots aquests gasos també s'inhalen i també poden provocar, o no tant, en funció de les mesures que prenguem ara, que ens condicionaran en un futur, la salut i l'economia de les nostres ciutats. Per tant, la meva aportació és molt minsa, però he après molt. També he fet aquesta lleugera aportació, i el que es tracta dels congressos és enriquir-nos entre tots, intercanviar el que tothom porta a la butxaca i mirar les perspectives de futur immediates per poder evolucionar tots plegats. Aquestes són les conclusions que podem treure sempre de congressos tan potents com aquest, encertat, que promou la Diputació de la Barcelona envers l'esport del món local. Añadir esta visión de salud pública, añadir esta visión de espacio público, de calles, de movilidad, de peatones, de ciclistas, en donde hay un gran potencial para la salud y para el deporte y para la actividad física. Bé, jo crec que de la mateixa manera que he dit que la gent que treballa en el camp de l'esport pot aportar molt a la planificació, crec que els que treballem en la part de la planificació urbana podem aportar molt amb l'esport. Com he dit, no hem d'oblidar que al final, quan nosaltres portem cada dia els nostres nens al col·legi o anem a fer una activitat, estem fent esport. Jo crec que això també és important que quedi reflectit. O sigui, no només fas esport quan vas a la piscina, sinó que fas esport quan et mous. I segurament és una manera molt més fàcil de poder fer aquest esport. Com planifiquem les nostres ciutats ens ajudarà a tindre una població i uns ciutadans molt més actius, molt més dinàmics, i ens ajudarà en general a millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Pues yo soy Carmen, vengo del mundo del turismo, de turismo de San Sebastián concretamente, y creo que precisamente lo que aporto es esa visión diferente desde otro ángulo, desde otra perspectiva, y eso es lo que, bueno, lo que al final suma, ¿no? Sinergias desde diferentes puntos de vista. Bueno, nosotros PRAMES nos dedicamos básicamente a lo que es la actividad deportiva en el medio natural. Eso significa que nuestro terreno de juego viene a ser sobre todo los municipios pequeños, el mundo rural, el mundo de montaña, y por lo tanto nuestra experiencia va no tanto para el deporte en poblaciones, unas infraestructuras deportivas más tradicionales, sino la infraestructura o la actividad deportiva en la naturaleza, en la montaña, en los municipios más pequeñitos. Des del punt de vista que jo soc d'un municipi, i per tant l'àmbit local el conec, que he estat molts anys en una empresa d'organització d'esdeveniments a nivell internacional, o que ara estic en la gestió d'un espai, d'una plataforma, d'una instal·lació pública.
Aquí, en aquest sentit, jo crec que podem analitzar des dels tres punts de vista i que al final donava doncs, una mica, tancava el cercle del que hem vingut avui a fer aquí en el Congrés d'Esport Local. Som un sector que, el deportivo, el de la gestión deportiva, que se ha autoformado desde siempre. Tradicionalmente hemos tenido el hábito de generar conocimiento a través de puestas en común. Y este congreso es un congreso oportuno. El deporte municipal está variando mucho, las necesidades de evolucionar en las formas de gestión son evidentes. Yo he hablado de la segunda revolución del deporte porque estamos viviéndola en este momento, porque me parece que la estamos viviendo en este momento. Y por eso me parece especialmente oportuno que en este momento haya habido una iniciativa como la de la Diputación de Barcelona para montar esta reunión de técnicos aquí en torno al deporte municipal. Una excelente idea. Des d'una perspectiva tan integrada com la que esteu tocant, des del punt de vista d'organitzacions, des del punt de vista de les persones, des de tota aquesta perspectiva més integral, és una visió molt interessant i molt transversal de les diferents vessants amb què es pot tractar l'esport com a tal, no? Hi ha un factor que és el networking, que això és evident, però també les diferents visions i les aportacions dels diferents ponents, que al final cadascú aporta la seva part professional i això és totalment enriquidor. Mira, el congrés em sembla excel·lent. El fet que heu fet aquests tres punts tan importants de la persona, l'organització i la societat és clau. Les persones no viuen soles, viuen en societat i ens organitzem. I ho heu fet d'una manera perfecta. I el punt de sortida en aquests treballs de fi de grau, de fi de màster, de que la gent ho pugui expressar de manera pública, amb un públic tan divers com moltes professions que ens hem barrejat aquí, metges, amb tècnics esportius, amb gent que porta temes d'organització, però que tots parlem del mateix, de l'esport. Em sembla realment deliciós i preciós, realment us felicito i esperem que no sigui el primer. A mi m'està aportant de moment molts casos pràctics que jo haig de resoldre. La necessitat de veure que, d'acord, la teoria és aquesta, el missatge és aquest, però l'hem d'adaptar a diferents col·lectius amb necessitats molt especials i m'ajuda a fer el vestit a mida i això ser psicòleg. M'està semblant molt ben organitzat, molt transversal. A mi personalment em pot aportar, ja et dic, ho estava pensant aplicat a casa en aquest cas, però jo també que m'agrada molt l'esport i a vegades també necessites trobar arguments del per què motiva algú o tu mateix els dies que et costa més, doncs me'n vaig amb la maleta plena de bons motius i bons propòsits. A mí me parece muy interesante empezar a enfocar las cosas hacia el impacto. Y entonces cuando quieres trabajar en el impacto, has de reunir a todo el sistema que produce impacto, reunir a los ayuntamientos, con los operadores locales, con las grandes empresas, con los clubes de practicantes, te permite romper estas fronteras y realmente pensar nuevas combinaciones, no solo dentro de uno de los agentes, sino entre ellos también. Pues la verdad que me está pareciendo muy interesante, me llevo ya unas cuantas ideas para intentar aplicar en el club muy interesantes y bueno, mañana también espero seguir recibiéndolas, o sea que muy bien. Pues molt enriquidor, estic d'acord amb que realment crec que s'ha de repetir l'any que ve, crec que hi ha d'haver molts més ponents, desitjo que hi hagi moltes més dones també, perquè crec que fa falta i fa falta empoderar des de l'administració pública i empresa privada, doncs, que realment aquest lideratge doncs, també l'aportin les dones. He disfrutado, ¿no? Sé que es un congreso con mucho nivel, hay una gran tradición deportiva en Cataluña que todo el mundo reconoce, ¿no? Y bueno, pero personalmente también he disfrutado mucho con las ponencias innovadoras, ¿no? Con las ponencias que nos han abierto un poco la mente de qué hacen las empresas del sector privado para salir adelante en estos tiempos tan difíciles. Jo crec que aquestes iniciatives s'han de repetir periòdicament. És molt bona iniciativa fer congressos al voltant del món de l'esport, perquè els professionals estem convençuts de tots els beneficis que ens suposa l'esport, però cal anar un pas més enllà, cal fer l'esforç i cal convèncer aquelles persones que tenen poder de decisió de que l'esport és una inversió. En l'esport s'ha d'invertir perquè els beneficis són molt evidents a nivell de salut, a nivell de cohesió social, a nivell de convivència, a nivell d'educació. Per tant, els costos
i els beneficis, clarament la balança ens cau dels beneficis. I per tant, hem de fer un esforç i aquest congrés és una eina més per conscienciar de la importància d'invertir, de destinar recursos a l'esport. El congrés m'està semblant molt bé, molt divertit, molt interessant. Els continguts, els ponents, l'ambient que hi ha, l'entorn meravellós d'aquí de Sant Pau, i m'està semblant molt i molt bé. Quan acabi de veure les conclusions ens acabarà de semblar bé, però pel que he vist en el meu cercle 3 en relació a la societat, doncs les propostes estan molt bé, hi ha innovacions, hi ha tecnologies que es van adherint doncs, en aquestes voluntats, i de moment la tendència és bona, com per ser repetida, si no anualment, bianualment. Yo creo que es genial tener esta oportunidad de interaccionar con este sector del deporte. Yo creo que añadir esta visión de salud, esta visión de hay deporte más allá de las infraestructuras típicas clásicas de deporte, y que las calles podrían ser nuestro siguiente nivel de estímulo para hacer deporte de la población general. Me está semblant molt bé. La veritat és que el que m'agrada molt és aquesta visió transversal, no? De l'esport no és només una cosa, només és per runners, perquè ens entenguem, sinó que és una cosa que ens afecta a tots i que, a més, des de moltes visions diferents i des de moltes disciplines diferents s'hi pot actuar i s'hi ha d'actuar. Bueno, pues muy bien. Creo que el deporte al final es algo transversal, es una actividad que está ya en toda la sociedad. Todos practicamos deporte. Y creo que es bueno que se empiece a visualizar y que empecemos a ver que esto puede ser algo más que una práctica deportiva individual o en grupo, y que puede ser un sector económico beneficioso para todos. Me ha sorprendido la cantidad de gente que participaba, o sea que eso fenomenal, me parece estupendo que la gente se junte, que hable, que debata y demás. Los temas interesantes, hay alguna ponencia que me ha gustado mucho, y los formatos de debate también me gustan, porque al final, quieras que no, pues aunque cada uno tiene sus preguntas, pero se genera un debate y un encuentro que son positivos. Perquè al final els municipis, i com bé dic, jo soc d'un municipi i he estat regidor d'esports en el seu dia, crec que ajuda molt a veure diferents iniciatives, diferents temàtiques, doncs, que a vegades un des de l'espatx de regidor o des d'alguna entitat doncs, no sap com afrontar-ho, i aquí s'han aportat solucions, visions, que al final acaben doncs, generant oportunitats una vegada més, i cadascú doncs, jo crec que avui sortirà d'aquí amb molts deures per fer. Doncs bé, el Congrés de l'Esport Local em sembla una magnífica idea, un magnífic punt de reunió, de debat, de trobada, de pensament. Em sembla una eina necessària, feia molt de temps que no es feia, la Diputació ha tingut una magnífica idea congregant-nos aquí en aquest gran espai que és l'Hospital de Sant Pau, i per tant felicitar-los per l'organització, que ha sigut molt bona, molt professional, i felicitar-los doncs, per tot el que hem pogut aprendre en aquest dia i mig de congrés.